funcionaré. Google és un instrument molt potent que té una barbaritat d'informació i ens pot ajudar a localitzar aquella que ens interessa. Però ara bé, el problema és poder arribar a aquella que realment estem buscant, seleccionar el que és pertinent, el que ens interessa, separar el gra de la palla. Per a poder fer això, hem de saber com funciona Google. Google té indexat milions i milions de pàgines web i de documents. I quan li diguem buscar, utilitza una sèrie d'operadors lògics per a localitzar la informació. Com funcionen els operadors lògics? Què són els operadors lògics? Els operadors lògics són una sèrie de fórmules matemàtiques o signes ortogràfics que ens permeten refinar la recerca, buscar d'una manera concreta. Per exemple, si busqueu llei de pobres i li diem al Google buscar, localitzarà en la seva base de dades tots aquells documents que continguen les tres paraules, que continga la paraula llei, la paraula de i la paraula pobres. Total, 16.400.000 resultats. Una barbaritat d'informació. Les primeres són les més interessants? Pot ser que sí, però no tenim temps de mirar les 16.400.000 resultats que he buscat. Per això, utilitzarem els operadors lògics. Si li diem, en lloc de llei de pobres, escrivim lleis i la paraula and, buscarà totes aquelles pàgines on aparega la paraula llei i la paraula pobres, o sigui, 456.000 resultats. Si li diguem, en lloc de and, or, buscarà totes aquelles pàgines on apareguen la paraula llei o la paraula pobres. Total, 2.260.000 resultats. Ara bé, no cal saber els operadors lògics, perquè Google ens facilita molt el treball i tenim un instrument que es diu cerca avançada. Si mireu en la pantalla de cerca del Google, dalt a la dreta teniu una icona que en picar sobre ella es desplega un menú i trobareu cerca avançada. Si piqueu sobre cerca avançada, obrirà una finestra nova, la finestra de cerca avançada, on Google ens estalvia d'utilitzar els operadors lògics i podem fer la cerca d'una manera més concreta. Podem buscar, en primer lloc, totes les paraules. Si li dic llei de pobres, buscarà, com hem vist, totes les pàgines web on apareguen les tres paraules. Però si en lloc de posar-ho ahí, ho posa on diu amb aquesta frase o paraula exacta, buscarà totes aquelles pàgines on apareguen les tres paraules de forma consecutiva. Exactament l'expressió llei de pobres. És el mateix que si ho haguérem escrit entre cometes. Els resultats, en aquest cas, ja no són els mateixos. Ja no tenim 16 milions, sinó 129 resultats. Si, en canvi, li dic que ho busque llei de pobres, qualsevol d'aquestes paraules, la barbaritat d'informació serà tan gran perquè traurà totes les pàgines on aparega la paraula llei, la paraula de o la paraula pobres. Total, 25.270 milions de resultats. Impossible d'arribar a res. Però podem fer-ho també per negació. Podem dir-li que busque llei de pobres, però que no aparega la paraula Espanya. Per tant, buscarà totes aquelles pàgines que tinguin informació sobre la llei de pobres que no tinguen la paraula Espanya. El resultat és un poquitiu més concret, 26 milions. Si li diem en la frase exacta i excloent la paraula Espanya, encara 46 resultats. Podem buscar també per altres conceptes.
Podem dir-li que busque per un idioma concret, l'idioma que vulgui, paraules en anglès. Lògicament, l'expressió haurà d'estar en aquest idioma. Podem dir-li que busque en alguna regió del planeta, en l'estat que vulgui, que busque només Andorra, o que busque en documents recents o documents que tenen un any, o en qualsevol data. I podem buscar també qualsevol tipus de document. Podem buscar un document que siga un doc, un PDF o un PowerPoint. Si seleccioneu el PDF, no, PowerPoint. Buscarà aquells documents que apareguen a la llei de pobres, però seran presentacions de PowerPoints. En anglès, i li diem busca PowerPoints que tinguin l'expressió plural, sí que n'ha trobat 382 resultats. D'aquesta manera funciona la cerca avançada de Google. Ara només vos queda que provar. Jo no tinc ni brúixola ni diccionari, em passé la vida caminant de menut en